Clara, moltes gràcies per cedir-nos un espai a la teva agenda. Com estàs avui? Avui bé, avui estic bé. No estic ni cansada ni massa enfeinada, o sigui que bé, és perfecte. Estem en un espai així més informal. Tens algun espai on et tranquil·litzis o t'inspiris al teu dia a dia? Mira, venir, però no tant per la tarda sinó pels matins, a fer un tomb per Gràcia i seure a algun bar a fer un te o un cafè és una de les coses que més m'agrada fer, cert. Però ha de ser pels matins, perquè no hi ha tanta gent. Parlarem del teu nou EP des d'aquest lloc, que és una obra molt personal. Combina algun so electrònic amb arrels jàssiques. Què et va fer canviar cap a aquest nou estil, aquesta etapa? Jo no crec que hagi canviat, sinó que ha sigut més com una evolució, perquè des de sempre que m'ha agradat aquest estil de música, que té un punt més R&B i amb instruments electrònics que no són acústics, no? Però quan vaig començar a fer el meu primer disc, m'envoltava d'instruments acústics, llavors la sonoritat era una altra. Però sempre m'ha agradat aquesta sonoritat i poder el detonant que aquesta vegada va fer de canviar més la sonoritat per aquesta puntet més electrònica va ser un grup que fa molts anys que segueixo, que m'agrada moltíssim, que es diu Bidi Bell, que són un grup de gent nòrdica que també fa jazz, però és això que li diuen new jazz, que té un punt, doncs això, amb instruments electrònics que m'agrada moltíssim. I vaig dir, vinga, ara és el moment. I també hem pogut veure noms com en Marc Parrot i el Jordi Cubino. Com ha sigut treballar amb ells i què creus que han enriquit en el projecte? És molt curiós perquè poder és la primera vegada que treballo amb productors d'aquesta manera, llavors jo sempre havia fet la meva música cuinant-la i pensant-la jo, o sigui, buscant referències sonores, però sent jo la que deia al final per on volia que anés estèticament la cosa, i aquesta vegada me'n vaig voler fiar del criteri artístic i musical i amb tota l'experiència que tenen, tant del Marc Parrot com del Jordi Cubino. I m'ha agradat molt perquè és com que de sobte és algú que t'està mirant des de fora i aporta la seva personalitat a algo que tu fas. Llavors és com molt curiós també perquè requereix un temps, no?, d'assimilar que, bueno, això sóc jo, però des d'una altra perspectiva. Però m'ha agradat molt, ha sigut molt interessant. Crec que seguiré treballant amb el Marc, tinc moltes ganes de seguir. Doncs ho seguirem de prop. El teu EP parla sobre reflexionar del pas del temps i de l'observació activa. Tens alguna experiència que l'hagis hagut d'utilitzar de prop o... Jo crec que sempre que composo a partir de les coses que m'han passat. Potser és més o menys evident i en aquest EP, com que parlo inevitablement una mica de les reflexions que fa el pas del temps, jo ara fa això uns 20 anys que em dedico professionalment a això, llavors m'ha semblat sempre estic fent revisió, però m'ha semblat un bon moment de mirar enrere i dir, a veure, el que he fet fins ara com és, no? I què és el que voldria canviar o què és el que aprenc, sobretot què és el que aprenc. Per això també li vaig voler posar aquest nom, no? Des d'aquest lloc, perquè des d'aquest lloc és on estic ara. Segurament d'aquí 5 anys estaré en un altre lloc completament diferent o no, ja ho veurem. Però sempre té el punt aquest, no?, de reflexionar en coses que m'han passat. De fet, un dels temes, el primer, parla de les relacions de llarga durada. Jo fa 18 anys que estic amb la meva parella, o sigui que és una oda a nosaltres. També les teves arrels són cantar en català, com aquest EP, i doncs com et sents fent-ho amb la teva llengua materna? És molt bona aquesta pregunta perquè és la primera vegada que escric tot en català. Ja havia escrit algunes coses en català, però no havia tret mai un projecte sencer tot en català. Sempre doncs, en castellà, en anglès, en portuguès, en francès, que són idiomes que m'agraden i que més o menys domino. Però clar, el dir-ho en català és super despullat, saps? És com, no hi ha filtre. És com que vas directe a les teves emocions i ho dius des del que tu ets, no? Sense poder-te amagar i té un punt que m'agrada més fer-ho ara que no haver-ho fet abans. Jo crec que abans em feia més vergonya dir les coses i ara em resulta més una mica igual. Ara, si vols, farem una secció que són 10 preguntes ràpides. Vale, comencem, doncs. Quin és el primer disc? Jo he de respondre ràpid també. Sí, bueno, sense pensar massa. si no et ve, pots tardar, no passa res. Quin és el primer disc que vas comprar en la teva vida?
No ho recordo. A veure. Disc, vale. Disc crec que va ser o bé un de la Madonna, que era un recopilatori, o bé un de la Whitney Houston. Vale, hi ha algun color que associs amb el teu nou projecte? Verd, Un concert que recordis amb molta il·lusió, com si fos màgic. el meu primer concert gran que vaig anar a veure R.E.M., quan tenia 14 anys. Però després, darrerament, algun concert que m'ha canviat una mica la perspectiva ha estat un d'en Jacob Collier. Un llibre que et remogui per dins. A veure, sí, n'hi ha uns quants, però dels últims que he llegit, Brooklyn Folies, de Paul Auster, que m'agrada moltíssim, i em fa riure, em fa plorar, em fa tot, a passar l'hora. I un que em va semblar superinquietant, un que es deia Los renglones torcidos de Dios, de Torquato Luca de Tena, que era un thriller superbèstia. I pel·lícula? Que em remogui. Sí. No sé si em remou, però em flipa, sempre m'ha agradat Pulp Fiction. Un ritual que tinguis abans de pujar a l'escenari? Necessito estar sola. Quan comparteixo camerino amb els nois del grup, és com que o vosaltres aneu fora o jo me'n vaig al lavabo o alguna cosa, però necessito estar sola, concentrar-me una mica i saber connectar amb l'emoció amb la que vull sortir a l'escenari. I el teu plat preferit quin és? Un pad thai, un plat típic tailandès. Amb qui somies col·laborar algun cop? Bidi Bell. Hi ha algun somni que no tinguis, que no estigui vinculat al món de la música? Durant un temps m'hagués fet gràcia tenir una floristeria. Però també hi ha una cosa que m'agrada molt, però perquè la veig molt idíl·lica, que és tenir com es diu això, una casa de turisme rural, però només quan penso la feinada que deu ser m'ho trec del cap. I per acabar, si tinguessis alguna banda sonora a la teva vida, quina creus que seria? Alguna banda sonora que ja estigui feta? És que la banda sonora de Pulp Fiction m'agrada molt. És aquesta mateixa. Ara parlarem sobre la teva evolució artística. Sembla que aquest EP és un moment de maduresa, podríem dir. Quan mires enrere, què creus que ha canviat en la teva forma de composar o de fer les coses? Ara sóc molt més curosa en el procés. Abans era una mica més destralera, no? Que el primer que sortia és el primer que es quedava, i crec que amb el temps he anat veient que sí, el primer que surt és l'essència, però clar, he anat adquirint més coneixements i cada vegada m'agrada polir-lo una mica més, saps? Tractar-lo amb més carinyo. Just ara m'he gravat una cosa nova i me la vull escoltar moltes vegades, anar-la cantant per veure què modifico, i ara no tinc tanta pressa com abans. No sé si això és inevitable amb l'edat, no tinc ni idea. Poder sí. Malgrat l'exploració cap a ritmes funk pop, també segueixes mantenint la improvisació, podríem dir. Per què és tan especial per tu, la improvisació? Bona pregunta. La improvisació amb el que jo he treballat i d'on vinc, no? D'haver estudiat tot el repertori de jazz, la improvisació té com dir-ho, és un punt superimportant, no? De la música. És aquell moment en el que, amb les harmonies o les bases de la cançó ja establertes, tu pots crear sobre la marxa el que et vingui de gust, el que sentis en aquell moment, pots crear noves melodies. I és un punt com de connexió amb la cançó, inclús amb el compositor, no? D'aportar-li coses noves. I m'agrada molt, però també perquè és una eina, has de tenir moltes eines auditives, i això sempre m'ha semblat molt challenging, no? M'ha agradat molt. Ostres, les coses difícils, intentar-les fer fàcils és una cosa que em flipa. Llavors, ara que l'EP ja ha sortit, tens concerts o nous projectes d'aquí en un futur o molt pròxims? Ara és la part més dura per mi del procés, perquè és la de fer trucades i vendre el projecte, no? Perquè ensenyar-lo als programadors i que em vulguin pels seus festivals. I de fet ara ja estic tancant algunes cosetes de cara a la primavera, i també tinc un espectacle infantil en el que fa un temps que estic treballant, que és sobre música de la Mary Poppins.
i estarem en els caixafòrums de tot arreu de l'estat espanyol fent un espectacle infantil sobre 3 cançons de la Mary Poppins que jo ensenyo a cantar. I aquests són els 2 projectes que tinc ara. I això de la Mary Poppins ja s'està fent o és... Sí, vam estrenar al setembre aquí a Barcelona, 2 dies que va ser èxit total, i ara això fins al febrer crec que marxem a Mallorca. Si haguessis de descriure l'essència des d'aquest lloc, en una sola frase, quina seria aquesta frase? Que difícil, aquesta és molt difícil. L'essència de l'EP. Uau, no ho sé. Si vols pot ser una mica més llarg, no et preocupis. És que no sé ni com definir-ho, això. L'essència. No ho sé, són cançons que parlen de coses que m'han passat a mi, que jo he viscut, que jo he reflexionat. L'essència crec que seria la honestedat amb tot el background que hi ha d'això, de quasi 40 anys de posar música a la motxilla. Uau! I Clara, moltes gràcies. Fins aquí l'entrevista. Gràcies per donar-nos el temps. Moltes gràcies a vosaltres. Espero que ho gaudiu, de l'EP i que vingueu a veure la presentació del disc. Allà estarem. Moltes gràcies. Merci.